Yugi, el joc misteriós. Una gran llegenda s'ha posat en moviment, revelant l'ésser i qui sóc en realitat. I un eco molt llunyà t'estimo i em du al teu costat. Meves brites despertot inundant de llum un altre món ple de goig. I què puc fer per la persona que m'estimo tant, que estimo tant? No hi ha cap somni tan impossible que no es pugui fer. Rebre cegues i penso que l'amor ho salva tot, ho salva. Obre la porta, orament cap a l'infinit. La Miyaka Yuki és una noia normal i corrent de 15 anys que va a l'institut. Però en començar a llegir una antiga narració xinesa titulada Els quatre déus del cel i la terra, una força sobrenatural la transporta fins a la capital del desconegut país de Conan. La Yui, una companya d'escola de la Miyaka que no sap el que ha passat, continua llegint a la biblioteca Els quatre déus del cel i la terra. La Miyaka coneix un noi que es diu Tamahome i du el caràcter del dimoni escrit al front. Tots dos són empresonats pels soldats seguint les ordres de l'emperador del país, en Hotohori. Escolteu-me amb atenció. Aquesta noia d'aquí té el poder de Suzaku i és la sacerdotessa de Suzaku, que ha vingut a protegir el nostre país. Moltes gràcies, sacerdotessa de Suzaku. La noia que, segons la llegenda, s'havia de convertir en la sacerdotessa de Suzaku era la Miyaka. Les 7 constel·lacions de Suzaku. Quan la noia que s'havia convertit en la sacerdotessa de Suzaku dormia a palau, aleshores va tenir un somni. Miyaka! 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 Keisuke, què hi fas aquí? Hola, Miyaka. Keisuke, vull tornar a casa. Ajuda'm, sisplau, Keisuke, porta'm al món d'on hem vingut. Keisuke! Keisuke! Estàs confosa. Jo no sóc el teu germà, Miyaka. Estàs confosa. Jo no sóc el teu germà, Miyaka. Tamahome! Es pot saber per què entres sense permís? Aquesta és manera de parlar? Ets una desagraïda. Jo que venia a veure si et podia animar una mica. L'emperador també patia per tu. L'emperador? Em fa por ser tan guapo. Ostres, què dius? Així que estaves preocupat per mi? Sí. Que atent que ets. Que no ho veus, que tot el país està pendent de tu? De debò? Tothom sap que ha aparegut la sacerdotessa. Gràcies a això, jo també em puc estar aquí, en aquest palau tan magnífic. Doncs per això mateix no has de patir per mi. Pots estar tranquil. Jo no m'enyoro pas ni trobo a faltar res. Mira, el que em preocupa més ara mateix és que no tinc muda de roba interior. Per mi això és un problema. Oh! No et facis la valenta. Si tens ganes de plorar, no te n'estiguis. Sí, esclar. Sobretot, si és per coses com aquesta del teu germà.
en tu. De vegades penso en el teu món. Sí? Si el que vols és tornar al món d'on vens, vols dir que no hauries d'aconseguir ben aviat el poder de Suzaku? Perquè si obtens el poder de Suzaku podràs fer realitat tots els teus desitjos, no? Sí, esclar! Hotohori! Miyaka! Hotohori! Miyaka, Hotohori! Vull dir, majestat... ja veig que estàs molt bé. Perdona que no estigui més per tu, però és que he tingut molta feina aquests dies. No, tranquil, no passa res. Què volies, doncs? Volia saber què he de fer per aconseguir el poder de Suzaku. M'ho pots explicar? És clar que puc. Aquí s'explica tot. Que el coneixes? No l'he llegit, però sí que l'havia vist. Els 4 déus del cel i la terra. Sí, exacte! Però què és això? És del primer emperador. El primer emperador? Sí, Miyaka, aquest text tracta d'una profecia que el primer emperador va rebre de Taitsu, el rector de l'univers. Una profecia? Els 4 déus del cel i la terra van dividir la volta celeste, exactament en 28 cases, cadascuna de les quals correspon a una constel·lació. Suzaku és el nom general que designa les constel·lacions que hi ha al sud de la volta celeste, és a dir, fa referència a un conjunt d'estrelles. El nom d'aquestes constel·lacions és Chichiri, Tamahome, Noriko, Hotohori, Chiriko, Tasuki i Mitsukake, i formen el grup astral de Suzaku. Què? I jo sóc Hotohori, la serp marina. Amb Tamahome, el cranc, formo part d'aquest grup astral. La nostra missió és protegir i ajudar la sacerdotessa. Els 4 déus del cel i la terra prediu que la noia que aconsegueixi reunir les 7 constel·lacions de Suzaku podrà fer realitat tots els seus desitjos. O sigui que, si pots trobar les altres 5 persones que tenen escrit al cos el nom d'una d'aquestes constel·lacions... Podré fer realitat tots els meus desitjos? Tu has de ser qui busqui aquestes 5 persones. Si no les reuneixes totes 5, no obtindràs el poder de Suzaku. Tamahome, tu ho sabies? El què? Doncs que el teu nom és el d'una d'aquestes 7 constel·lacions. Sí. Hotohori, vull dir, majestat, tu també. És clar que ho sabia. Vaja, deu ser per això que estaven tant per mi. Aviam, es pot saber què et passa ara? No em passa res. Vinga, de pressa. Hem de trobar les 5 constel·lacions que falten. D'acord, que vinguin els millors soldats del meu exèrcit. Majestat, sacerdotessa, tal com heu ordenat, hem reunit els millors homes d'armes del país. Moltes gràcies. Els que tingueu algun caràcter escrit al cos, aixequeu la mà. Ostres. Miyaka, el caràcter no pots fer que es vegi quan tu vulguis. I pot ser que ells mateixos no sàpiguen que el tenen. Aviam, sisplau, deixa'm que la faci jo, la prova. A veure si entre les 5 persones que estem buscant hi ha alguna noia que estigui bé. Jo, personalment, la veritat és que m'estimaria més que aquests 5 que falten fossin homes ben guapos. Ah, sí? Ah! Ah! Ostres! Tamahome, de debò et sembla que cal fer servir tanta violència? Es veu que jo sóc l'única persona que pot trobar les 7 constel·lacions de Suzaku, oi que sí? I com t'ho faràs? Doncs em sembla que ja ho sé. Els homes valents de debò són aquells que passi el que passi no peguen mai a una noia. Els gossos forts no borden si no n'hi ha necessitat. Para atenció. Perdoni, senyora, però hauríem de marxar. Si ens troben aquí, ens renyaran. Aquella és la sacerdotessa de Suzaku de qui tots parlen? Sí. L'emperador passa tot el dia amb ella, encara que no és noble. Saps qui és aquell noi del seu costat? Es diu Tamahome i és una de les 7 constel·lacions de Suzaku que protegeixen la sacerdotessa. Tamahome. Va, sense por, intenteu atacar-me, vinga! Què us passa?
No podem atacar la sacerdotessa de Suzaku, ens està prohibit. Sí, és clar. El que passa és que us faig por perquè vinc d'un altre món. Ja ho veig, sou molt valents. I vosaltres sou els millors soldats de l'emperador? Ai, senyor, sou uns gallines. Amb aquestes barbes i aquests bigotis i aquestes armadures només són una disfressa. Que us dic que m'ataqueu, que no en teniu ganes, que no teniu sang a les venes, gamarussos? Oh, però tu què carai t'has pensat que som nosaltres? Què passa? Que se n'han enfadat tots alhora. Aquí no n'hi ha cap de constel·lació! Amb tot el que ha dit, com vol que no s'enfadin? Però què feu? Com podeu lluitar contra una dona, covards? Miaka, surt d'aquí sota, de pressa! Miaka! Aleshores, la sacerdotessa de Suzaku va quedar enterrada sota la runa. Què és això? Quin mal! Em sembla que m'he fet mal a la cama. Però he tingut sort. Em penso que no m'he mort. No pot ser. És impossible. La sacerdotessa tenia la faldilla tacada amb la sang d'una ferida de la cama. Acabo de veure al meu davant la imatge de la sacerdotessa ferida. Traieu de pressa aquesta runa! Majestat, vos no hi aneu. No tenim temps per perdre! Senyor, els soldats estan sense coneixement. Nosaltres sols no podrem. Està bé, doncs ja ho faré jo. Majestat, és perillós. No podràs aguantar tu sol. Deixa-ho estar. Miaka, que no et vaig dir que sempre t'ajudaria. Cada vegada que em necessitis, em tindràs per protegir-te. Miaka! Tamahome! Els he d'ajudar. Deixeu-m'ho a mi, sisplau. Més! Pesa molt! Tamahome! Carai, encara són vius? Vaja, quina mala sort, no? Qui deu ser? Esteu bé tots dos? No, majestat, jo no estic gens bé. Tamahome, ha salvat la vida de la sacerdotessa. I com m'ho premiaré? Però què coi dius tu ara? És la teva obligació protegir-me. Què hauries fet si m'hagués mort? Què? Què passa? Potser que sàpigues que jo les coses sempre les faig perquè vull. Però bé, ja tindrem temps que m'ho agraeixis com cal, oi que sí, Miaka? Oh, gràcies. Però tot i així m'ha fet un mal. Tamahome, allà sota... Hi ha hagut un moment que he sentit una cosa al pit. Em fa mal. M'ha salvat perquè sóc la sacerdotessa de Suzaku? O potser m'ha salvat perquè ho ha fet? Si no m'equivoco, vos sou una dama de la cort. Sí, senyor. Com pot ser que tingueu una força tan extraordinària? Però què en voleu fer, majestat? No, no res. És que això que teniu aquí... Ah, aquest senyal d'aquí.
Em diuen Corin, però hi ha gent que també em diu Noriko, senyor. Així que vos també sou una de les 7 constel·lacions. O sigui que la tercera constel·lació és una noia. Tamahome, ens pots dir per què estàs tan content? Per res, senyor. Ostres, que bé que haguem trobat la tercera constel·lació tan de pressa. Moltes gràcies per haver-me salvat la vida. Jo sóc la Miyaka, Yuki. Perdona, Miyaka, però qui jo volia salvar era aquest noi d'aquí tan guapo. La sacerdotessa de Suzaku va rentar la faldilla tacada de sang. Per fi, ja està neta. Carai, sí que costa de treure una taca de sang. Ui, quin mal. Però per què li havia de fer un petó a la Noriko en Tamahome, si no es coneixen? Quina barra. Però és una de les 7 constel·lacions de Suzaku. I per sortir d'aquest món, l'única possibilitat que tinc és reunir-les a totes i aconseguir la força de Suzaku. Encara que no m'agradi, he de mirar de fer-me amiga d'aquesta Noriko. Però per fer-me enemiga... Ja està. Quan acabi de rentar la roba interior, l'aniré a veure. Miyaka! Ets un pervertit! Fuig d'aquí! Però què dius? Jo només em volia amagar, de debò! Noriko! Miyaka, ho sento molt que t'hàgim destorbat. Pel que es veu, a aquest noi li fa molta vergonya quedar-se soles amb mi. No ho entenc. Au, Tamahome, anem! Ron, noi, però de què va aquesta poca vergonya? I jo per què m'hauria d'esforçar a ser amiga seva? És impossible que ens fem amigues. Però si no, no podré obtenir el poder de Suzaku. I si no obtinc el poder de Suzaku, aleshores sí que estic ben perduda. A veure si ho he entès bé. Dius que vols ocupar el lloc de la meva donzella? Sí, això mateix. Va, deixa'm anar! Vols deslligar-me d'una vegada? Si en tens ganes, a mi no em fa res. Aleshores ho serviré amb molt de gust. Amb una condició. Amb quina condició? Au, va, Noriko! Que no ens destorbaràs en Tamahome i a mi. Deixa'ns fer la nostra. Queda ben clar? Au, vinga, deixa'm anar! No us preocupeu, que no us faré cap nosa. Però de què va en Tamahome? Cada vegada que em necessitis em tindràs per protegir-te. No sé per què parla tant, és un bocamoll. Que guapo que ets. Deixa'm! Va, deixa'm! Sembla burro deixant-nos fer tot el que vol la Noriko. Vine, És que un m'ajudaris tòtila. a pentinar-me. Oh, ja vinc! Què, els trobes bonics, els meus cabells? I tant! Que em fas mal, no me'ls estiris, te nota! Aquest terra està molt brut, neteja-l ara mateix. Sí, Si no queda impecable, et quedaràs sense dinar. només cal que ho deixi ben net i ja està. Què és això? Però com pot ser que estigui tan brut? Oh, però per què ho has fet això, Noriko? Ai, sí que em sap greu, ho sento molt. Ai, se m'ha escapat! Tamahome, au, som-hi, deixem aquesta aquí i anem a dinar. Què et sembla? Mira que té mal caràcter, està sonada. Deixa't abusar de la Miyaka, em sents? Tamahome, què passa? Per què estàs tan enfadat? Mira, saps què em penso de tu? Que no t'agrado? Esclar, ho entenc, no t'agrado. Estimes més aquesta noia que a mi, oi que sí? Pobra de mi, i ara què faré jo? No, jo no he dit que no m'agradis, el que he dit és que... O sigui que t'agrado! Jo... Ai, que feliç que sóc de saber que m'estimes, que bé! Això tampoc és el que he dit. Ah, que feliç que sóc! Ja en tinc prou, no ho aguanto més! Ai, quin mal! Tamahome! Aquesta Noriko la mataria. Però em sembla que li agrada de debò en Tamahome. Oh.
Tamahome! Què passa? Que no et cuida prou bé la teva Noriko, Tamahome? Au, va! M'he escapat tan aviat com m'ha deixat sol. Quina sort que hagis trobat una nòvia tan guapa. Sisplau, ho dius de debò, això? Et penses que m'agrada aquesta situació? És que... Tamahome! Au, va. Però que no ho veus que encara no la tens prou bé, la cama? El jove Tamahome es va fixar en la ferida que la sacerdotessa tenia a la cama i durant una estona es va dedicar a curar-la. I ara no et moguis. Vaig cridar el teu nom llavors, va ser com si despertés d'un vell somni mort feia molt de temps. Mai m'hauria imaginat que jo podria tenir la immensa sort de retrobar-te. Entre la multitud miraves fixament la noia que duia el meu pentinat. Una noia especial que et seduïa per formar una parella. Les mirades es van trobar, vaig saber gairebé a l'instant que era jo l'escollida i venies a mi. I la intensitat dels batecs del cor fa bullir la sang per tot el meu cos. M'he de mantenir ben ferma i resistir. He de procurar no perdre el control. Però no corris tant, que m'espantaràs. Sóc com un gatet perdut en l'univers.